la seva intervenció. En realitat, doncs, els que presentarem ara podríem dir doncs, que són una representació doncs, de joves cerverins que no van ser covards, aquesta és una frase doncs, que va ressaltar molt per doncs, la Joan Miquel Camacho, que no van ser covards i van tenir possible també d'alguna manera la marxa de la llibertat de Sant Pere, que concretament doncs, això es van enregistrar doncs, aquesta relíquia mítica, aquesta petita joia que hem dit que avui presentaríem en exclusiva. Som per una banda el Quim Granell, cerverí i metge de Cervera. Entre altres coses, doncs, ha estat creant un musical de dues peces importants de folklore per la gralla i que s'interpreten sobretot doncs, a l'Eslava, la més emblemàtica de Cervera, que són el Vall de Dimonis i el Vall de la Colla. Llavors, el Quim Granell encara no tenia 18 anys i disposava d'una càmera de supercurt, i en aquest sentit també doncs, bé, el mèrit seu ha estat també doncs, el de conservar la cinta que visualitzareu avui. D'altra banda, doncs, el de Puyol també és cerverí i professor d'audiovisuals a la Universitat de Lleida, realitzador i productor teatral, conformador principal de la Gavarra i també de la recent estrenada, però recent celebrada, doncs, Passió de Gavarra. Llavors estava encara doncs, a la ratlla dels 18 anys i de fet doncs, és el que fa de cooperant doncs, de filmet doncs, que visualitzarem que passa és que
quatre hores de mínim, una llarga presentació del 39 i totes aquestes coses, però d'aquestes coses tot això ja ho sabia després. De poc, això ens en va molt quedar. La barbària és el que va quedar, però jo crec que la gent l'ha ben explicat. Que hi havia aquest històric, aquest espècie
portar un mal bé, mal es porta mitjà normalment. Una altra cosa interessant que trobo a Hores d'Art i vist amb la retrospectivament, la descentralització que van cedir des de Barcelona i la seva àrea urbana. És a dir, la primera vegada que hi ha gent, quan hi ha gent jove, la immensa majoria, que ens va portar unes idees diferents a les que estaven molt acostumats aquí, almenys els que sortien bé, els que sortien bé, que no teníem gaire idea, però que tenia molt alguns dubtes. Jo tenia un avi, que un avi amb una persona gran, que cada vegada que sortia el Franco per la tele, així com a mà, tremolosa, i aquestes coses que feia, que no se'n pot fer, hauria d'estar malalt, segurament. Aquest avi que sortia el Franco per la tele et deia desgraciat. Jo que li preguntava, escolta, però per què li diu això amb aquest home que és el que mata? A veure, per què li diu? Ell continuava a menjar les seves sopes de pa, perquè cada nit menjava sopes de pa, i no diria res més. I una altra vegada em tornava a sortir pel discurs, i dalt d'any, que fos, i una altra vegada, mira, més fonts d'informació, jo no les tenia, hi havia un complot del silenci, però és clar, tenies uns dubtes, això que li vull dir, generàvem uns dubtes, i dius, bueno, escolta, aquest li fumaria, una plantofada. Els altres que els volen al passar i diuen que és el que els salva la mà, i dius, bueno, que és tot aquest que cal. Pep, va, no sé, jo quasi que remato aquest servei, això no està allà. Nosaltres, jo penso que vam ser uns testimonis de la frivolitat. Vam sortir a collonins, perquè teníem la sensació que fèiem alguna cosa que no acabava d'estar bé del tot, però ni d'allà, no sabíem del que representava tot allò, ni cap on anava, ni que teníem vídeo, que es diu, ara, teníem una cosa que passava i que la podíem rodar, i que ens la jugàvem sense saber. A Canto ja per al final, però jo recordo la Guàrdia Civil d'aquí Cervera, que per cert, sembla que durant la diada que estava crec que no, almenys jo no veig que és el carrer cap moment. Aquí va venir la Guàrdia Civil. Sí, no, aquí van venir dos o dos locals, però els nostres no van a veure. Perquè els nostres Guàrdia Civils, que eren d'aquí, eren els que et trobaves a la nit, ja ho sap, teu pare està per aquí. Clar, aquest personatge tampoc tenia un toc violent. No era el que diguessis. Home, sabies que quan agafaven el manolí, per exemple, no corria, que les macossaven a dalt de la quartadilla i a la segona temporada. Clar, tenia la seva forma de justícia, però de normal, bueno, no hi havia dos tipus de policia. Aquest i el que se li ha de dir, jo volia que l'exorció borratxa contra els forces. També en teníem alguns, no? Però, continuava sent aquest entorn pintores i diria que en general, i veiem que nosaltres frívols i insensats. No, ja està. De totes maneres, per acabar, va ser, jo considero que va ser un gran exemple, jo en definitiva he fet moltes coses, encara que fos una convivència, atenció, uns d'aquí, uns altres allà, però els meus dos pegaven millor violència. Per tant, jo vaig entendre que hi havia un fet català, un país català, i després hi havia aquests altres, però aquí a Cervera concretament hi havia un que s'ha fet i una cosa mala. Però és que no podien pegar, no podien anar gran mesura, que ens ho disparaven. Corres una porta. Si es decidia alguna cosa, no es parava. Una cosa feia molt. Jo vaig veure un seguit de gent de Canes, de gent que parlava en català, amb el mateix idioma,
que s'ha fet una bona lliçó de pacifisme i de violència, etc. Bé, ja està, no? Gracias.